Hola, bon dia, com esteu? Espero que estigueu molt bé. Us presento un nou vídeo de Portal de Història del tema l'època de l'imperialisme i la segona revolució industrial i en concret, com esteu veient, és el capítol tercer, que parla sobre els grans imperis colonials del món modern. Serà un capítol una mica llarg, ho sento molt, i sabeu que jo vull que gaudiu del vídeo, o com a mínim que sobrevisqueu. A veure si ho aconseguim. Vinga, doncs comencem. En un vídeo anterior ja havíem vist aquest mapa. És el mapa de com estava el món just quan s'acaba el segle XIX i comença el segle XX, és a dir, en plena època de l'imperialisme. Veieu com hi ha uns pocs països europeus, el Regne Unit, França, Alemanya, Itàlia, que són les metròpolis, que tenen nombroses i extenses colònies a tots els continents, des d'Amèrica fins a Oceania. I ara anem a veure doncs, aquests imperis, com eren de grans, i cada país europeu quins territoris va colonitzar. Continuem. Bé, en el mapa anterior ja segur que us ha cridat l'atenció Àfrica, perquè Àfrica està pràcticament tota repartida. Tot el seu territori té un color que correspon a una metròpoli, o bé França o bé el Regne Unit, que són els que tenen més colònies, com vegeu, però també Alemanya, Bèlgica, Portugal, Espanya, Itàlia, etc. Fixeu-vos que només hi ha dos territoris que estan de color gris. Això vol dir que són independents. Fixeu-vos. Tenim aquí Libèria, que va ser un estat que es va crear a l'any 1847 per esclaus nord-americans, és a dir, africans, que havien sigut segrestats i portats com a esclaus a Amèrica i que havien aconseguit retornar amb el patrocini d'institucions nord-americanes per fundar un estat lliure, Libèria. L'altre està aquí, a Abissínia, que serà una monarquia fins l'època d'abans de la Segona Guerra Mundial, com veurem. La resta es va repartir. Com? Doncs com es va poder. Qui primer arribava, primer s'ho quedava. Però és cert que va haver un moment en què s'ha intentat posar una mica d'ordre dintre del que es pot anomenar ordre, pel repartiment de territoris. Això va ser la figura que veieu a la vostra dreta, en què hi ha una imatge sobre la conferència de Berlín. Una conferència convocada pel govern alemany el 1885, en què literalment es van repartir Àfrica per trossos. El cas d'Àsia era una mica diferent, perquè aquí existien doncs, territoris amb cultures molt consolidades, com la cultura índia o com el Japó, i a més doncs, grans imperis o grans regnes com seria doncs, Pèrsia o com seria la Xina. Malgrat tot, com veieu, l'expansió colonial va ser considerable. Destaquen fonamentalment tot aquest territori de la colònia de la Índia, que correspondria a l'actual Pakistan, Índia, Birmània, Bangladesh, etc. La Indochina francesa, les Filipines, que ja en parlarem d'elles, o Indonèsia, aquesta immensa colònia formada per múltiples illes que pertanyia a Holanda. Per tant, com veieu, va ser també un continent densament colonitzat. La Xina era un territori molt, molt cobejat per totes les potències europees, com us podeu imaginar. Un territori immens, ric, amb molta població. La Xina va fer el que va poder per resistir la pressió colonial, tant la que venia d'Europa com també la que venia de Japó. Bé, anem a veure ara una miqueta com eren els imperis colonials. Aquest era l'imperi colonial britànic, l'imperi colonial més gran del món. Anem a fer un repàs ràpid. Mireu, comencem per Amèrica. Teniu aquí el Canadà, una colònia britànica. Aquí l'illa de Jamaica, juntament amb les illes Bahamas. La Guaiana i altres illes aquí en el Carib.
i també algunes illes a l'Atlàntic, com les Maldives, o el que diuen els anglesos, les Falkland, i altres. Després venien les colònies africanes. No les dic totes perquè no estaríem, estaríem tota la tarda, però aquí veieu, per exemple, Nigèria, Sierra Leona, Egipte, Sudan, Uganda, Kènia... Tanzània era una colònia alemana, però després de la Primera Guerra Mundial se la va quedar en el Regne Unit. I aquí tot aquest conjunt de colònies a Sud-àfrica i el que avui dia és també doncs, Namíbia, Botswana, Zàmbia i altres territoris. També aquí teniu la Somàlia Britànica. També teníem territoris a la península aràbica, el que avui dia són Oman, el Iemen, els Emirats Àrabs o Iraq o Kuwait. Després hi ha Àsia, a part d'unes quantes illes, també aquesta immensa colònia que era tot el que avui dia és la Índia i altres països veïns, incloent Birmània, el Nepal o el Pakistan. Aquí tenim Malàisia, amb la gran ciutat portuària de Singapur, que està aquí a la punta de la península de Malàisia. I després tenim aquí Austràlia, Nova Zelanda, part de Nova Guinea i altres punts que m'estalvio. Però, com veieu, era un imperi colonial realment immens, molt gran, el més gran del món que ha existit mai, per cert, i en presència a tots els continents del planeta. En segon lloc, trobem l'imperi francès. França tenia, anem a assenyalar-ho, unes quantes illes aquí al Carib, l'illa de Guadalupe, la Martinica i algunes altres, la Guyana francesa, després el gruix, les seves colònies que estaven aquí a Àfrica, Tunísia, Algèria, el Marroc, l'Àfrica occidental francesa, l'Àfrica equatorial francesa, aquí part de la zona de Gabon i el Congo francès. Aquí una colònia petitona, però molt important, perquè estava just a l'entrada del Mar Roig, que era la Somàlia francesa o Djibouti. I aquí la gran illa de Madagascar. També, després de la Primera Guerra Mundial, va adquirir aquest territori que correspon a l'actual Síria. A part d'alguns punts a la costa de la Índia, que parlarem més tard, també tenia la Indochina, que era l'actual Vietnam, Laos i Cambodja. I després, una gran quantitat d'illes al Pacífic. Per tant, un imperi també considerable. Alemanya va arribar tard a la colonització, ja que era un país de nova creació. Recordeu que Alemanya es funda l'any 1871. I, per tant, quan està forta i amb poder econòmic i militar per conquerir territoris, es troba que la major part doncs, ja està ocupat. Malgrat tot, va tenir colònies importants. Fixeu-vos, Doncs aquí Àfrica, Togo, el Camerún, l'Àfrica sud-occidental, que seria l'actual Namíbia, que més tard passarà al Regne Unit, l'Àfrica Oriental, que seria l'actual Tanzània, que igual que la casa anterior són colònies que després de la Primera Guerra Mundial passaran al Regne Unit, i després una part de Nova Guinea i importants arxipèlags al Pacífic, les Marianes, les Carolines, les Marshall, etc. Fixeu-vos en aquests dos diagrames, doncs, quina cosa més curiosa. En aquest diagrama veiem comparem el territori de les colònies alemanes amb el territori d'Alemanya i, en canvi, aquí comparem la població. És a dir, eren colònies, en general, poc poblades. La major part de població de l'imperi alemany era població que vivia a l'Alemanya europea, mentre que les colònies doncs, hi havia poca població si ho comparem amb la immensitat del seu territori. Tenim aquí l'imperi colonial d'Holanda. Holanda havia estat un gran imperi colonial durant la primera fase del segle XVI, XVII, XVIII. Ara havia perdut doncs, bastant de presència a comparació amb els seus
grans competidors britànics. Malgrat tot, tenia dues colònies força importants. Amèrica, la Guaiana holandesa, més coneguda com Surinam, que és aquesta que veieu aquí al mig, entre la francesa i la britànica. I després, entre Àsia i Oceania, l'immens arxipèlag d'Indonèsia, amb les illes de Java, Borneo, Sumatra, i també la meitat occidental de l'illa de Guinea, de Papua Nova Guinea. Fixeu-vos que aquesta illa estava dividida en tres parts. Una part, la part occidental, era holandesa, la part nord-oriental era Alemanya i la part sud-oriental era britànica. Val, aquest és l'imperi colonial d'Holanda. Bé, fixeu-vos que era una mica, si fem un zoom i ens apropem a aquesta àrea, era una àrea molt complicada, perquè tenim aquí colònies franceses, colònies holandeses, colònies britàniques. Tenim colònies portugueses, per exemple, aquesta part de l'illa de Timor. Això era de Portugal. Després tenim aquí les Filipines, que havia estat colònia espanyola fins l'any 1898 i que després va passar a Estats Units. Per tant, era un territori bastant complicat, bastant complex, amb poders i contrapoders. A més, aquí tenim Taiwan, que era una colònia que havia passat a Japó a l'any 1898. I a més, aquí també tenim Hong Kong, Macau, és a dir, que tenim la cosa, com veieu, bastant enredada. Un altre cas molt curiós és el de Bèlgica. Bèlgica tenia una única colònia, però era immensa. Era el Congo belga. Com veieu, aquest territori que té una sortida al mar, però que després té un rerepaís en el centre d'Àfrica realment immens. Doncs encara és més curiós perquè en realitat no va néixer com una colònia belga, sinó que era una propietat privada particular del rei de Bèlgica. Sí, sí, aquí com ho sentiu. És a dir, el rei belga, Leopold II, va considerar que aquest territori era seu, personalment seu, fins l'any 1908, quan la va cedir al país, a Bèlgica. El Congo no va ser independent fins l'any 1960. Per cert que, evidentment, totes les colonitzacions són brutals, són, evidentment, immorals i cruels, però segurament el grau de crueltat, el grau d'explotació que va ser capaç de fer el senyor Leopold II en aquest territori i sobre els seus legítims pobladors, fa esgarrifar. Hi ha moltes novel·les i alguna pel·lícula i algun documental doncs, que ens parla de les atrocitats i de quina forma Leopold II i després Bèlgica van considerar el Congo com un territori d'on extreure riquesa al preu que fos, creant unes desigualtats, unes tensions i unes injustícies que encara ara, avui dia, el poble congolès viu i pateix amb interminables guerres civils i violències. Fixeu-vos també la comparació en el territori, és a dir, el territori de Bèlgica, la metròpoli europea, a comparació amb l'extensió de la seva única però enorme colònia del Congo. Itàlia. Itàlia, igual que en el cas d'Alemanya, va arribar tard a la colonització, però malgrat tot va aconseguir dominar alguns territoris. Abans de parlar de les colònies africanes, fixeu-vos que, a comparació amb la Itàlia actual, hi ha alguns territoris que avui dia no són italians. Per exemple, aquesta part d'aquí, la península d'Ístria, que avui dia és d'Eslovènia, la costa de Dalmàcia, que avui dia és de Croàcia, o Albània. I també les illes del Dodecanès, aquí. Pel que fa a les colònies pròpiament dites, africanes, seria la gran colònia de Líbia, la colònia d'Eritrea i la Somàlia italiana.
També aquí marcat Abissínia o Etiòpia, com vulgueu, que abans hem dit que era un país independent. Però una miqueta abans de la Segona Guerra Mundial, el dictador Benito Mussolini, amb les seves ànsies expansionistes de conquerir territoris, va ocupar Etiòpia i la va incorporar, per pocs anys per cert, a l'imperi colonial italià. Portugal. Doncs Portugal era un país també que havia estat d'una gran importància en el seu imperi colonial al segle XVI, XVII i XVIII. Ara li quedaven doncs, alguns testimonis. Recordeu que abans hem vist allà a Indonèsia l'illa de Timor, una part de l'illa de Timor. També tenia alguns punts a la costa de la Índia, però fonamentalment el seu imperi estava aquí a Àfrica. Bueno, a part de les illes de Madeira i de les Açores, que encara són portugueses ara, teníem aquí colònies com les illes de Cap Verd, Guinea-Bissau, les illes de Santo Tomé i Príncipe i les grans colònies d'Angola i de Moçambic. Val? Aquest era l'imperi colonial portuguès. Bé, parlem de l'imperi colonial espanyol, perquè té com dos parts. Abans i després de la guerra que va tenir Espanya amb els Estats Units l'any 1898. En aquesta guerra, Espanya va perdre les seves colònies més importants. Bueno, com veieu aquí, la illa de Cuba, que era, sense cap dubte, l'estrella de l'imperi colonial espanyol, la illa de Puerto Rico, que també era una colònia espanyola, i al Pacífic, les Filipines. Com us dic, això van ser colònies espanyoles fins a la guerra amb els Estats Units de 1898. També Espanya tenia algunes illes, alguns arxipèlags, com les Carolines, Guam o les Mariannes, que les va vendre a Alemanya. Sí, com ho sentiu, les va vendre. L'any següent, 1899, si no vaig mal fixat, les va vendre a Alemanya perquè Espanya s'havia quedat sense flota i no tenia capacitat militar, administrativa ni econòmica per controlar aquestes illes, així que les va vendre a Alemanya. Després d'aquesta pèrdua, el que a Espanya s'anomena el desastre del 98, a Espanya només li quedaven algunes poques colònies a Àfrica. Aquí, en el mapa d'Àfrica general, les veieu, eh? El protectorat del nord de Marroc, una part al sud de Marroc, que es diu Ifni, i el Sàhara Occidental, i aquí el Golf de Guinea, la Guinea Equatorial. Aquí veieu una ampliació, la Guinea Equatorial, que està formada per dues parts. La part continental, aquesta, i la illa de Fernando Po. Aquí també ho veieu una mica més ampliat. Vale, aquí també veieu ampliat aquest territori del Sàhara espanyol, l'Ifni i el protectorat espanyol del nord de Marroc, que serien espanyoles fins a l'època del franquisme. Aquí teniu un mapa més detallat, perquè veieu aquest territori del nord de Marroc. Aquí tenim la ciutat de Ceuta i aquí la ciutat de Melilla, que encara són espanyoles, i aquí tot aquest territori que més o menys era controlat per Espanya a partir de començaments del segle XX. Aquí tenim un cas especial, la ciutat de Tànger, que era un protectorat internacional, administrat conjuntament per Espanya, Alemanya, França, Regne Unit i altres països. Un cas també molt especial seria el de l'Imperi Rus. Rússia no va tenir mai colònies fora del seu propi territori, però sí que va créixer, es va expandir enormement tant per Europa, ocupant Finlàndia, Polònia, Bessaràbia, i també expandint-se cap al sud, cap al centre d'Àsia i cap a l'est, per Sibèria, fins a arribar a tocar a l'oceà Pacífic, on va xocar, per cert, amb el Japó, que també tenia interès en aquesta zona. Per tant, es va crear un imperi
no podem dir que sigui colonial, però sí un immens imperi que territorialment era l'estat més gran del món. Un altre cas especial, Estats Units. Estats Units, segons ells, mai han tingut colònies, però és cert que van tenir una expansió territorial important. Aquí parlem d'una doctrina d'un president nord-americà que es deia Monroe, que tenia un lema, que era Amèrica per als americans, que ens pot semblar un lema força coherent i força bonic. Però quan deia Amèrica es referia al continent, i quan deia els americans volia dir ells, els nord-americans. És a dir, els Estats Units, que no és el mateix. Aquí veieu, va comprar Alaska a Rússia, evidentment es va expandir cap a, pel continent americà amb la guerra contra Espanya, amb Puerto Rico, Cuba, o com veieu també intervenint a Nicaragua o Panamà, i també en el Pacífic amb les illes Hawaii, Midway, Samoa, Guam, o amb les Filipines després de la guerra contra els Estats Units. I per últim us parlem també del cas japonès, perquè seria l'única potència colonitzadora no blanca d'aquest moment. Japó, que com sabeu havia estat un país hermètic, tancat en si mateix, pràcticament sense cap contacte amb l'exterior i molt menys amb els europeus, a mitjans del segle XIX puja al poder una nova dinastia, els Meiji, que veuen important desenvolupar una ràpida industrialització, una època de creixement econòmic i també d'expansió colonial, ja que el Japó és un país petit, territorialment petit, és un país amb pocs recursos naturals i amb pocs recursos propis i per això li cal controlar altres territoris. En aquest cas, com veieu, va expandir-se a costa de Xina, per la península de Corea, cap a Manxúria, que és el nord de la Xina. Va topar també amb Rússia, de fet va haver una guerra entre Rússia i el Japó l'any 1905, per l'illa de Sakhalin, aquí, i per controlar tota aquesta àrea d'aquí, i també cap al sud, l'illa de Formosa, que és l'actual Taiwan, i la costa xinesa. Com veieu, ha estat un vídeo llarg perquè hi havia molt que explicar i molt que m'he deixat, però malgrat tot crec que he fet un repàs ràpid, no perquè recordeu totes les colònies, que és molt difícil, sinó perquè veieu que aquí hi havia uns quants protagonistes, Japó, Estats Units i sobretot les potències occidentals europees, i fonamentalment Regne Unit i França, que es van creure amb el dret de repartir-se el món i van fer-ho, amb la idea d'explotar-lo, d'explotar les seves riqueses, d'explotar els seus recursos, de dominar a les seves poblacions i per fer front a les seves pròpies necessitats. Les necessitats, recordeu, pròpies d'aquella segona revolució industrial per les quals calien recursos, matèries primeres, llocs d'inversió, mà d'obra, mercats, fonamentalment, i a més, prestigi polític i militar. Bé, ara sí que plego perquè considero que ja m'estic allargant massa i el vostre índex de supervivència pot començar a ser alarmantment baix. Per tant, si us sembla, ho deixem aquí, espero que us sigui útil i ens trobem en un altre vídeo. Adeu!